Hem portat aquí aquest material per explicar com funciona el sincrotró i algunes de les seves aplicacions. Hem també portat la maqueta del sincrotró, que va ser aprovada pel projecte d'obra civil. I com veieu, una maqueta l'hem portat també perquè la gent se n'adoni que no és un gran sincrotró de molts de quilòmetres de llargada. Si veieu, amb el tamany dels arbres, doncs el sincrotró com a molt té 300 metres de diàmetre, 200 metres de diàmetre. I amb això doncs explicarem una maqueta com funciona aquesta màquina. No és una màquina per fer xocar partícules i veure com d'aquestes estan fetes, sinó que el que es fa és un accelerador de partícules on s'acceleren els electrons per generar llum. És a dir, és una font de llum molt intensa. Val? Aleshores, com ho fem això? Doncs per accelerar els electrons els sometem amb unes cavitats que es diuen cavitats de radiofreqüència. Són aquesta mena de triangle d'aquí. Aquestes cavitats estan, evidentment, han d'estar al buit. Tot això està dins d'un buit molt bo. I els electrons passen per aquesta cavitat on s'ha generat una ona d'un camp elèctric molt intens, i aquests electrons els empeny a tals velocitats que arriba gairebé a la velocitat de la llum, el 99,9999% de la velocitat de la llum. Accelera els electrons de manera lineal, però també els volem fer girar. I per fer-los girar he portat un exemple així una miqueta senzillet, com podríem fer girar electrons. Doncs es fa girar amb un camp magnètic. És a dir, amb el camp elèctric els accelerem i amb el camp magnètic els fem girar. Aquí tenim un tros d'un imant del sincrotró i això és simplement una televisió adaptada perquè només generi un feix d'electrons directe cap al centre de la pantalla. Val? Aquí, de fet, els electrons ja van gairebé, em sembla que són el 50% del velocitat de la llum, només amb una simple televisió d'aquestes. És a dir, que això ja és un accelerador de partícules de per si. Aquí ja van bastant ràpids. Llavors, amb aquest imant, que és bastant intens, podem veure que quan sometem aquest feix d'electrons a un camp magnètic perpendicular, canvien d'orientació. Clar, quan combinem una pila d'aquestos imants amb aquestes cavitats de radiofreqüència, tenim un polígon on els electrons viatgen amb una velocitat molt intensa. Què passa? Que cada vegada que els electrons giren, canvien de direcció, no quan van rectes, sinó quan giren, desprenen llum, generen rajos X molt intensos i d'una brillantor que no es pot obtenir d'altra manera. Llavors, clar, aquesta llum és molt útil per fer experiments. De moment, de les 32 possibles línies que es poden fer, n'estem fent 7. És a dir, cada vegada que gira l'electró es poden fer una línia de llum. I aquí tenim un exemple del que són les 7 línies. Per exemple, la primera línia, que és la línia en la que treballo jo, difraquem la llum per veure l'estructura atòmica de proteïnes. Amb una altra línia, doncs, la farem servir com un microscopi de rajos X per veure com funcionen els virus, per exemple. Amb d'altres, difraquem pols per millorar la memòria RAM. Podem estudiar reaccions químiques en superfícies. També podem mirar absorció. És a dir, bàsicament el que podem fer és o bé difractar la llum o absorbir i veure de què està compost la matèria, de com està feta. I això és, bueno, això és un tros de línia de llum i és un detector de posició del feix, perquè a vegades el feix es mou de posició i com que les mostres són tan petites, si no sapiguéssim on estigués la posició, faríem la mesura molt fàcilment. Tot això simplement que està tot al buit, tot això, doncs, per aquí entra el feix i calcula on és el feix. I després aquí hi ha un exemple d'investigació i aquí hem fet una simulació d'un experiment de difracció. Hem portat una llum vermella, una llum de làser. La llum vermella té uns 650 nanòmetres de longitud d'ona, és a dir, mitja micra. Aleshores, incideix sobre aquesta mostra. Es veu que la porositat és també del nivell de micres. Per tant, aquí, això, la separació d'aquests punts són de 2 o 3 micres. La llum amb la qual està interaccionant genera una difracció. Però aquesta difracció, tot i que no s'assembla gens a l'estructura, si la tractem matemàticament, som capaços, de fet, d'obtenir aquesta imatge. Clar, això és trivial quan fem servir una mostra amb la qual la podem mirar amb un microscopi electrònic i treure un microscopi òptic i treure'n l'imatge. Però si en lloc de fer servir llum vermella fem servir rajos X, on la longitud d'ona és d'un angstrom, podem veure coses de l'ordre d'angstrom. Per tant, podem veure proteïnes, per exemple, que són de l'ordre d'angstrom. És a dir, que posem un cristall de proteïna i el cristall de proteïna
difracte. Difracte, això seria el mateix a l'equivalent allò d'allà, no? Però de proteïna. Obtenim les dades, les processem i obtenim l'embolcall del que forma la proteïna a nivell atòmic. Podem veure molècules d'aigua, els aminoàcids, els residus, com s'enganxen els medicaments. I d'això en podem fer un estudi, es publica.